Al voltant de les 5 de la vesprada d'aquest divendres 16 de març, les diverses falles de Bétera es congregaven a la Glorieta per marxar cap a l'edifici de la Casa de Cultura. Allí, la Corporació Municipal i les falleres majors de la localitat, Luisa Motilla i Andrea Peinado, acompanyades del president de la Junta Local Fallera, José María Sensi, els esperaven per procedir a la tradicional entrega de premis als monuments de cada comissió. La regidora municipal de Festes i Cultura, Raquel Puig, era l'encarregada de donar a conèixer el veredicte. A votació popular, el ninot infantil indultat de les Flames era el de la Falla Gran Via del Sud. El jurat també decidia que el ninot indultat infantil fora el d'aquesta comissió. D'altra banda, en el torn de l'Ingeni i Gràcia, el sud tornava a ser l'elegit. Darrere d'aquestes mencions especials, arribava el moment per saber els premis per a cada monument infantil. El 5è premi era per a l'Albereda, el 4 per al Carraixet, el 3er per Gran Via de l'Est i el 2er per a la Barraca i el 1er de nou per a Gran Via del Sud. Posteriorment, era el moment per descobrir la valoració dels monuments grans. Així, a valoració popular, el ninot indultat gran era el de la Falla Gran Via de l'Est. El ninot indultat gran a valoració del jurat era el de la Falla de l'Albereda. La menció de l'Enxini Gràcia tornava a recaure en la Falla Gran Via del Sud. Quant als premis, la Falla La Barraca obtenia el 5è premi. El Carraixet, el 4. El 3er, l'Albereda. El 2er, l'Est. I el 1er, el Sud. D'aquesta manera, la més guardonada de la jornada era la Falla Gran Via del Sud. Menuts i grans mostraven la seva alegria i l'il·lusió entre crits, cants i aplaudiments. També es podia veure una emocionada albereda que no podia contenir les llàgrimes d'alegria en assabentar-se dels seus resultats en el monument gran. Pues la veritat que és un dia molt emocionant. Veure aquestes cares, sobretot les cares dels xiquets, ahí com van pujant, uns menys contents, uns menys... Però jo crec que el més important és l'esforç que s'ha fet durant tot l'any, que fa cada comissió fallera, i això és el que realment s'ha de valorar, no el premi en si. Per concloure l'acte, l'alcaldessa de Bétera, Cristina Alemany, oferia unes paraules a tots els presents. Moltíssima satisfacció. Jo, com acabo de dir abans, jo crec que és el colofó a tot l'esforç que els fallers i les falleres feu durant tot un any, que independentment quin sigui el premi, al final la recompensa se té i és satisfacció. En finalitzar, cada falla desfilava en cercavila cap al seu casal, a ritme de xaranga, per seguir la festa. Molt emocionant. Molt bé. Molt emocionant. Emocionadíssima, era un sueño para mí ser fallera mayor y más ganar el doblete en las dos fallas y muy emocionada, la verdad. La nostra història es començava un poquet complicada i després de tants anys pues, veus recompensat l'esforç que vam fer durant 17 anys que ha vendut a la falla el més alt. Em queda en la cara d'emoció d'una de les falleres quan ha pujat perquè no s'esperava tindre aquest premi. L'alegria, els cris, les xarangues, la música, vull dir-te... I que donem inici, també en falles ja i donem inici, jo crec que la gent quan rep l'estandard en el premi ja sap definitivament que estan falles i que toca disfrutar i dormir poquet. Pues lo que sent jo és que el treball que he fet durant molt de temps en la meva directiva, en tots els falleros, que encara que no són directives, sempre aporten un granet d'arena, veus el treball tan dur que vam fer, que veus que com se recompensa d'esta manera ben grata com ha sigut esta vesprà. Ha sigut molt emocionant veure la gent cantar, ballar, xillar, i la veritat cada premi que ens donaven era una alegria donar-se l'esquena quan t'agarraves el balderí i veure tota la comissió votant i ballant i celebrant, que és el que ells se mereixen. És una paraula que és la germanor, és un tòpic, però la veritat que en el poble de Bétera se coneguem tots, presidents, falleres majors, se coneguem d'establiments, d'anar al col·legi junts, de treballar junts, i sí que és de veure que els premis són importants, com ha dit Raquel, però van a la germanor.